El Puigmal és un dels cims més emblemàtics de Catalunya. Amb els seus 2.910 metres d'altitud, és el punt més oriental que supera els 2.900 metres i la muntanya més alta del Pirineu gironès. A cavall del Ripollès i la Cerdanya, aquestes terres han estat un espai de pastura, de peregrinació religiosa, de turisme termal i el bressol de l'excursionisme català. Avui en dia és un centre turístic de primer nivell, oferint un munt d'activitats per a tots els públics. Però d'on ve el nom del Puigmal? Sabem qui va ser el primer que hi va pujar? Com ha evolucionat el seu entorn en els últims 150 anys? Avui parlarem del Puigmal i de les seves històries de muntanya.